Moltes gràcies, molt amables. Ja el sentiu, el públic que avui ens acompanya l'hem recuperat d'imatges d'arxiu dels anys 70. Aquí el teniu. Guaiteu-los, eh? Quina bona fila. Imatges d'arxiu dels anys 70, així m'agrada. Aplaudiu fent una mica més de gresca. Ixoninola, ara, ara, oh, oh, oh. Bé, benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i estic convençut dels que qui tenen la síndrome de Diògenes escombren sempre cap a casa. Penseu-hi. Coneixem els tres concursants d'avui? Sí? Són ells! Aplaudim! El primer concursant que porta tres programes amb nosaltres i 1.335 euros de Reus, Joan Terol. La segona concursant sempre ho veu tot molt pelut. A casa hi té una protectora d'animals de Caldes de Malavella. Alba Oliveres. I el tercer concursant és un expert en paelles. Ha vingut a participar abans no se li coli l'arròs, de Barcelona. Joan Vidal. Doncs aquí els tenim. El Joan, l'Alba i el Joan. Avui haurem de dir Joan Terol, Alba, Joan Vidal. Perfecte. Doncs ja els coneixeu. Ells són els protagonistes del Gran Dictat d'avui. I us recordo que avui estem jugant per 31.810 euros, el que es gasta setmanalment en rima la Sara Carbonero. Comencem a jugar a l'altra definició. Dotze definicions que jo donaré molt ràpidament. Aquí heu d'estar al lloro, que diria aquell, eh? Jo us deixo anar la definició. El primer que cregui saber de quina paraula parlem ha de pitjar el pulsador. D'acord? I compte, perquè si us equivoqueu anirà rebotant el torn. Vinga, som-hi. Els primers 10 punts en joc per la paraula... Ah, no, per la paraula no. Per la definició que diu. Objecte de plàstic en forma de volcà que separa carrils amb la C. Tres lletres. Con. Joan Vidal. Con. Con, correcte. Art que conreen aquells que fan teatre com el Balbel o el Galceran amb la D. 11 lletres. Pots fer una repetició, sisplau? Art que conreen aquells que fan teatre, com el Balbel o el Galceran, o tants altres, amb la D, 11 lletres. No? Dramatúrgia. Dramatúrgia. El següent. Individu de la selva africana que té una altura semblant a la del Pablo Motos, amb la P, 6 lletres. Què? Pigmeu? Pigmeu, pigmeu, pigmeu. Seguim, que és de dos colors com la bandera del Barça o de l'Espanyol, amb la B, 7 lletres. Alba. Bicolor. Bicolor, correcte. Teixit de fils nuats que es fa servir per pescar i que pot ser social, amb la X, 5 lletres. Alba. Xarxa. Xarxa, correcte. Ho són la rahola, el bonzó i l'espinàs quan surt la seva foto al diari, amb la C, 11 lletres. Joan Vidal. Caricaturitzat. No, senyor, Joan Terol. Cronistes? No sé. Ai, no. Alba, falten lletres. Cronòlegs? No, columnistes. Columnistes escriuen una columna al diari. Electrodomèstic difícil de netejar que treu tot el suc a la fruita, amb la L, 9 lletres. Alba. Liquadora? Liquadora, correcta, versió reduïda del joc que consisteix a ficar una pilota dins d'un forat a terra, amb la M, 8 lletres. Joan Vidal. Minigolf. Minigolf, correcte. Cries d'ovella en què somiava cada nit la gent de l'FBI, amiga del doctor Lecter, el doctor Lecter. Amb la A, 7 lletres. Anyells. Alba. Anyells. Anyells, correcte. Tipus de visió allargassada que es pot projectar en cinemascop. Amb la P, 10 lletres. Tipus de visió allargassada en cinemascop. Panoràmica. Panoràmica. La següent diu, ocell molt perseguit pels caçadors i molt apreciat com a peça culinària, amb la P, 6 lletres. Joan Terol. Perdiu. Perdiu, correcte. I l'última, persona que balla pitjor que un ànec marejat i no estic parlant de mi, amb la A, 7 lletres. Com se'n diu d'una persona com jo que no té ritme? Joan Terol. Arrítmic. Arrítmic, correcte, arrítmic. Bé, doncs, dels 120 punts que hi havia en joc, n'hem repartit 80. Així estan els marcadors. 20 pel Joan Terol, 40 per l'Alba al capdavant i Joan Vidal, 20 punts. Corre, corre, Joan.
Doncs, Joan, ara és moment d'ordenar una frase, la frase que apareixerà aquí a la pantalla. En 30 segons ho haurem de fer com a màxim. Si ho fas en 10, escolta, tot això que ens estalviem. Va. 20 punts en joc per una frase avui del Peter Ustinov, actor i director britànic. Atenció a la frase. L'imagino i vi humor, puntualitat, mà, anglès, italià, alemany, l'infern, així. Temps. Va. L'infern. Parlava de l'infern. I què deia? Aquest actor i director britànic. L'infern, mà, l'imagino, així. Dos punts. Va, que tenim 5 peces per completar aquest trencaclosques. 4, ara ens en queden, ara 3. 6 ja la tens, pràcticament. Joan! Va, Joan! Oh, ens hem quedat a una paraula. Diu l'infern, me l'imagino així. Puntualitat italiana, humor alemany i vi anglès. Llàstima, Joan. Llàstima. Endavant, Alba. Riallera, l'Alba, així m'agrada. Alba, per tu tinc una frase d'un filòsof nord-americà. Robert Maynard Hutchins. Atenció a aquesta frase. Diu així. Passen fins que em venen, m'estiro cada exercici i ganes vegada amb... de fer. Temps. Cada vegada. Anem bé, Alba. Cada vegada que em venen... ganes. Ganes de fer exercici, coma... Jo diria que l'enllestiràs, eh? Abans que s'acabi el temps. Sí, senyora, cada vegada que em venen ganes de fer exercici, m'estiro fins que em passa. 20 punts per tu. Gràcies. Gràcies, Alba. Endavant l'altre Joan, el Joan Vidal. Joan, per tu tinc una frase del Jerry Seinfeld. T'havies vist aquesta sèrie, Seinfeld? No l'he vista. Doncs te la recomano. Sèrie d'humor i el seu protagonista, en Jerry Seinfeld, que va deixar anar el següent. Sobre un èxit és si es pot no considerar fracassos un llibre ven. Temps. Frase de Jerry Seinfeld, aquest actor nord-americà, còmic, monologuista també. Diu, si un èxit, si sobre... Ai, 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 que tenim dues lletres, però ens en queden més, eh? Va, Joan. No, ens hem encallat aquí. Ai, ai, ai. Te la completo, jo. Deia en Jerry Seinfeld, si un llibre sobre fracassos no es ven, es pot considerar un èxit? Aquesta era la pregunta. Llàstima, Joan. I ara tornem a taula per jugar la paraula amagada. I a la tercera prova del gran dictat, la paraula amagada, tinc 80 punts per cadascun dels nostres concursants. Un minut per aconseguir-los. Jo us deixo anar 4 paraules i canviant les lletres d'aquestes paraules n'hem de formar de noves. D'acord? Doncs començarem amb el Joan Terol. Sí. Joan, va, som-hi. Som-hi. El primer, anagrama de gnom. És un nom addicional o epítet. Fruita tropical, diu la pista. Mango. Mango, correcte. Ja en tenim un. Anagrama de tendal. Ho pot ser una clínica o un fil de seda. Dental. Dental, correcte. Anagrama d'ermita. Contingut que entra en un examen. Matèria. No és correcte. Següent, sisplau. El següent. Anagrama de veladura. Rebaixar el valor de la moneda. Veladura. És una capa subtil de color. Què? El següent. El següent. Tornem-hi, ermita. E-R-M-I-T-A. Amb aquestes lletres hauries d'arribar a una altra paraula, que és el contingut que entra en un examen. Quan tens un examen, estudies aquest contingut. Té una paraula amagada, darrere d'ermita. Ai, quan te la digui. Temari. Temari. El temari. El temari d'un examen. Aquesta era la paraula amagada i la que ens quedava per aquí, que era valadura, rebaixar el valor de la moneda, era d'avaluar. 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 Doncs, Joan,
Terol, dues de quatre. Són 40 punts més per tu. Alba, el teu torn. Molta sort, també. Gràcies. Vinga, el primer, anagrama de roba. Títol nobiliari per sota del vescomte. Un títol nobiliari. R-O-B-A. Pots passar al següent? Següent, sisplau. Anagrama de retocs. Pot ser primari, secundari o terciari. Retocs. Passem al següent? Següent, sisplau. Va, següent. Anagrama de bromat. Fer mitja volta. Fer mitja volta. Vas bé, vas bé. Tombar, fer mitja volta. Anagrama de caparra. Deixar-ho per un altre moment. Aparcar. Aparcar, sí, senyora. Doncs vinga, som-hi, roba. Ui. Són quatre lletres, només. Poques combinacions hi pots fer, aquí. Títol nobiliari, és un títol nobiliari. Per sota del vescomte. Roba, com? Vora, arrop... No? Ai, quan te'l digui, baró. Ostres! M'estàs a l'impressió. Baró. Era el títol nobiliari per sota del vescomte. Ah, quan no ho veus, no ho veus, eh? Els nervis. I el fet de fer-ho contra rellotge. Jo ho entenc, eh? I retocs, l'anagrama de retocs pot ser primari, secundari o terciari, era sector. Ostres, vale. Alba, com el Joan, no pateixis, dona, n'hem fet un parell, això són 40 punts més. Vale, va, gràcies. Està bé, està bé. Joan Vidal, el seu torn. Vinga, som-hi. El primer anagrama pel Joan. Diu, anagrama de boirat, la recorre un satèl·lit. Boirat. Aure... Següent. Vols passar al següent? El següent. Anagrama de diamantar. El primer és el cap d'estat. Diamantar. Passem al següent? Mandatari. Mandatari, correcte. Ja en tens 20 al sac. 20 punts. Anagrama d'exercir. Guanyar centímetres. Exercir. Créixer. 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 Correcte. Créixer. Anagrama de mostela. Joves independentistes. Un grup de joves independentistes. Se'n diu així. Següent. El següent. Tornem-hi. Boirat. La recorre un satèl·lit. Pensa, per exemple, en un satèl·lit. El satèl·lit de la Terra. Òrbita. Òrbita. L'òrbita. L'òrbita de la Lluna, per exemple. I el que ens quedava per aquí, l'anagrama de mostela, era maulets. Ah. Els joves independentistes. Sí. Els maulets. Doncs, Joan, escolta, sembla que us hagueu posat d'acord aquí. 40 punts també per tu, 40 per l'Alba i 40 pel Joan, per l'altre Joan. Doncs aquí hem empatat, però des de la primera prova que ja portem unes certes diferències. De moment, a falta d'una prova per eliminar-ne un, així estan els marcadors. 60 punts pels Joans, 100 per l'Alba al capdavant. T'agafen ganes de tallar bocins a algú quan demana una tapa de bucarons i una de barbaretxos? Tens el perfil ideal per venir a concursar al Gran Dictat. Pots trucar al 93 552 63 89 o enviar un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. I ara comences... Cert, per exemple. Bé, si voleu fer com jo i jugar al Gran Dictat amb el vostre iPhone, necessiteu un iPhone i l'aplicació del Gran Dictat, però és ben fàcil aconseguir-la. Baixeu-la d'internet, instal·leu-la i a jugar. Ara sí, ara sí. Doncs ja hi som, al Lletra Lletra, l'última prova classificatòria del Gran Dictat. Aquí tens les ulleres que t'hauràs de col·locar avui. Això és un llit. Això... No m'imagino la funda d'aquestes ulleres. Deu ser una maleta amb rodes, pràcticament. Doncs amb aquestes ulleres hauràs de lletrejar totes les paraules que puguis, d'acord? Donem un minut i 10 punts per cada paraula que lletregis correctament. Atenció, la primera paraula pel Joan Terol és... Estiu. E-S-T-I-U. Correcte. Partida. P-A-R-T-I-D-A. Correcte. Cúmul. C-U-M accent tancat, M-U-L. Correcte. Silenci. S-I-L-E-N-S...
S-I... Torna-hi, torna-hi. S-I-L-E-N-C-I. Correcte, empatia. E-M-P-A-T-I-A. Correcte, victorià. V-I-C-T-O-R-I, amb accent obert. Correcte, picadura. P-I-C-A-D-U-R-A. Correcte, avivable. A-D-I... Torna-hi, avivable. E-D... Fixa't on t'aturo, avivable. A-B-baixa... Ara sí. I-B-alta... No. Avivable. A-B-baixa-I-B-baixa-A-B-alta-L-E. Correcte, coronari. C-O-R-O-N-I. No, torna-hi, coronari. C-O-R-O-N... Coronari. A-R-I. Correcte, policèfal. P-O-L-I-C-E, amb accent obert, F-A-L. Correcte, nominatiu. N-O-M-I-N-A-T-I-U. Correcte, aquest ha entrat. Bé, bé, aquest sprint final, Joan. 11, ha entrat l'onzena, 110 punts per tu. Enhorabona. Gràcies. Bon sprint, el del Joan. I ara és el torn de l'Alba. Segui, segui, posis les ulleres. I la teva primera paraula va dins d'un poema, Alba. A veure si t'agrada. Diu així. El capital girà de cop en veure un bonic salmó. La teva primera paraula és... Timó. T-I-M-O, amb accent tancat. Correcte, paper. P-A-P-E-R. Correcte, abella. A-B-E-L-L-A. Correcte, simpatia. S-I-M-P-A-T-I-A. Correcte, flascó. F-L-A-S-C-O, amb accent tancat. Correcte, immolat. E-I-N-M-O... No, torna-hi. Immolat. I-M-M-O-L-A-T. Correcte, rotatori. R-O-T-A-T-O-R-I. Correcte, mostreig. M-U-S-T... No, torna-hi. M-O-S-T-R-I-I... No, torna-hi. Mostreig. Mostreig. M-O-S-T-R-E-I-I-G. Correcte, tediós. T-E-V-I-O, amb accent tancat, S. Correcte, punxent. Punxent. Sí. P-U-N-X-E-N-T. Correcte, copulador. C-O-P-U-L-A-D-O-R. Correcte, apòstata. A-P-O-S-T... No, torna-hi, apòstata. A-P-O, amb accent obert, S-T-A-T-A. Correcte, marjal. M-A-R-J-A-L. Correcte, calixtí. Temps. Vale. Doncs aquí ens quedem, Alba, però n'has fet 13. 130 punts per tu. Molt bé, felicitats. Bon lletra a lletra, el de l'Alba, també. I ara és el torn del Joan, Joan Vidal. Va, Joan, col·loca't les ulleres. Preparat? Preparat. Doncs vinga, som-hi. El primer mot pel Joan és... Picat. P-I-C-A-T. Correcte, oliva. O-L-I-V-A. Correcte, lloguer. L-L-O-G-U-E-R. Correcte, fòssil. F-O amb accent obert, S-S-I-L. Correcte, abraç. A-B-R-A-C-T-R-E-N-C-A-D-A. Correcte, corulla. C-U-R-U-L-L-A. Correcte, pastoret. P-A-S-T-O-R-E-T. Correcte, agradós. A-G-R-A-D-O, amb accent tancat, S. Correcte, confident. C-O-N-F-I-D-E-N-T. Correcte, sortmuda. S-O-R-T... No, torna-hi, sortmuda. S-O... R-D-M-U-D-A. Correcte, setmesó. S-E-T-M-E-S-O, amb accent tancat. Correcte, moviola. M-O-B-I-O-L. No, torna-hi, moviola. M-O-B-I... No, era bé baixa, era bé baixa, Joan. D'acord. Però bé, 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 fins aquí n'has fet 11, per tant, 110 punts per tu, sisplau. Veniu aquí. Veniu aquí, els Joans i l'Alba, perquè d'aquests tres concursants n'haurem de fer fora un, amb tota l'ànima del meu cor. Però ha passat alguna cosa, jo crec, avui. Ara ho sabrem. Fem un cop d'ull al marcador final. Ahà! Empat a 170 punts, el que us deia. Doncs els Joans, que no voleu deixar el programa, jo ho entenc, hi ha un pot molt sucós. Doncs amb el Joan Terol i el Joan Vidal haurem de desempatar, perquè només un podrà passar al gran dictat final. Sisplau, acompanyeu-me a taula, els dos Joans. Perds la xaveta per venir a concursar, però et trobes en un atzucat? No ets un somiatruites. Al gran dictat et donem aixopluc. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Doncs arribats a aquest punt, haurem de desempatar. Com ho farem? Doncs jo us llançaré una paraula i m'haureu de dir si és masculina o femenina. El primer que pitgi el pulsador té l'opció de dir-ho.
Si l'encerta, passa a la final i, si no, passa al contrincant. D'acord? D'acord. Doncs som-hi. M'heu de dir si és masculina o femenina la paraula... suor. Joan Vidal. Femenina. El Joan Vidal diu que és femenina. Doncs és la suor, sí senyor, la suor. El Joan Vidal que passa el gran dictat final. Seieu, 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 home, seieu. I el Joan Terol que marxa cap a casa, però el Joan Terol s'endú 1.335 euros. Fort aplaudiment també pel Joan Terol. I a banda de la pasta, el Joan Terol s'endú també cap a casa. Atenció, mirem aquí a la pantalla. S'endú una capsa de sabates buida. Fort aplaudiment pel Joan. Un plaer, Joan. Doncs bé, amb el Joan Vidal i amb l'Alba passem al gran dictat final d'avui. U 8 U 0. 31.810 euros que hi ha aquí dins d'aquest pot i que s'endurà cap a casa el concursant que escrigui correctament les 15 paraules que conformen el gran dictat d'avui. I això avui està entre aquest parell que veieu en imatge, l'Alba i el Joan Vidal. L'Alba i el Joan. D'una banda, tenim l'Alba Oliveres, de Caldes de Malavella. És cert que a casa hi tens una protectora d'animals? Sí, sí, sí. Bueno, treballo a la protectora de voluntari i després encabeixo els animals que estan més tarats, entre cometes, que la mateixa protectora no poden donar d'adopció. Déu-n'hi-do. O sigui, tinc com un desguàs d'animals a casa, una mica. Desballestament. Ara... Ah! Ostres! Compte aquí, eh? Alba, doncs l'Alba, que xerra tant, se les haurà de veure amb el Joan. Ui. Aquí el teniu, el Joan Vidal, que ve del costat de València, oi, Joan? Al costat mateix, a Sedaví. Podem notar el tarquim de l'Albufera. Ahà. Un expert en paelles. Clar, molta gent dirà que és un tòpic, però en aquest cas és cert, eh? Estem envoltats d'arrossars. Molt bé. Doncs, Joan, molta sort. Alba, gràcies. Sort també, gràcies. Perquè aquí comença el gran dictat final. Primer nivell, 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és cadell. Algun en deus tenir a casa, Alba. Uf! Cadell. C-A-D-E-L-L. Bé. Fatalitat. Fatalitat. Dues de dues. Que s'absté de beure begudes alcohòliques. Abstemi. Abstemi. La tercera ve també. La quarta. Tòtem. Tòtem. Animal o planta amb què un grup humà es considera en relació de parentiu o de concordança mítica. Tòtem. O amb accent obert, T-E-M. Ben escrita. I la cinquena, carpanta, que vol dir gana. Carpanta. També era el nom d'un personatge de còmic que tenia gana, precisament. Carpanta, ben escrita, 5 de 5. Primer nivell, 5 paraules dictades, 5 paraules ben escrites. Això vol dir que tots dos teniu el pot a l'abast. 31.810 euros. Passarem ara al segon nivell, 4 paraules. 25 euros cadascuna d'elles. La primera és búnquer. Refugi per protegir-se dels bombardejos. Búnquer. De 6.
La setena. Octaedre. Octaedre. Poliedre de 8 cares triangulars. Octaedre. Vuit cares triangulars. Octaedre. Aquesta què? Quina cara feu? Ja ho sé per què feu aquesta cara. Si més no, un de vosaltres. Només un l'ha escrita bé. Aprehensió. Aprehensió. Acte de copsar mentalment. Aprehensió. Aprehensió. Hi poseu una H intercalada entre les dues es. Doncs ben col·locada i accent final. Accent tancat a l'O. I la novena, consuetudinari. Consuetudinari, que és de costum. Consuetudinari. La novena paraula dictada deu estar ben escrita? Doncs sí, senyors, 25 euros per tots dos. Doncs acabem el segon nivell amb el següent balanç. De 9 paraules dictades, 8 escrites correctament, un de vosaltres, 9 l'altre. Qui segueix enfilant el camí cap als 31.810 euros. Però compte perquè ho complicarem una mica, això. Passem al tercer nivell, 3 paraules. 75 euros cadascuna d'elles. Russificar. Fer tornar rus. Fer adoptar els costums o la llengua russos. Russificar. 75 euros en joc. Us els endureu? Sí. Ben escrita. La següent vol dir brut, mancat de netedat. Sutze. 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 Pots repetir, sisplau? Sutze. Sutze. Pots repetir, sisplau, un altre? Sutze. Només un. L'ha escrita bé. Qui va directe als 31.810 euros. Déu-n'hi-do. Un de vosaltres està a 4 paraules d'endur-se el pot. A veure aquesta, l'última del tercer nivell. Penetròmetre. Penetròmetre. Aparell per mesurar la duresa d'un producte que conté betum. Pots repetir-la, per favor? Penetròmetre. L'heu escrita igual. Penetròmetre. Accent obert a la O. La resta són es, la resta de vocals. Ben escrita. Ai, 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 ai. Fi del tercer nivell. Estem a 3 paraules per acabar el gran dictat i un de vosaltres té el pot. 31.810 euros. De 12 paraules dictades, 12 ben escrites. Passem al quart nivell, a veure què passa. Dues paraules. 150 euros per paraula ben escrita. Els primers 150 en joc per la paraula... Pegaspargasa. Pegaspargasa. Que vol dir enzim. Pegaspargasa. Pegaspargasa. Aquesta què? Pegaspargasa. Hi ha molts dubtes aquí, de moltes es. As, seran es, seran as. Doncs cap dels dos. P-E-G-A-S-P-R-A. Després de la P, una A, una R. G-A-S-A.
pagues per Gaza. Doncs qui tenia el pot el perd. El perd també. Malauradament, adeu a 31.810 euros. Però seguim endavant. L'última del quart nivell. Vexívora. Vexívora, que es nodreix de baies. És una paraula que ve del llatí. Vexívora. Que es nodreix de baies. Vexívora. La tenim? Doncs resoldrem. V-A-C-C-I amb accent V-O-R-A. S'hi ha apropat el Joan. Però cap dels dos. Per tant, passarem pel quart nivell. Això ha sigut un desastre, Cap euro sumem en aquest quart nivell. Però ens en queda un i arribem amb 100 euros de diferència entre tots dos. El cinquè nivell, una única paraula. 300 euros si l'escriviu bé, atenció. Simpiesòmetre. Simpiesòmetre. És una paraula d'origen grec. I us llegeixo la definició. Tipus de baròmetre. Molt utilitzat als vaixells del segle XIX. Simpiesòmetre. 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 La teniu? Tots dos? Espero que no hagueu copiat. La teniu escrita de la mateixa manera. Simpiesòmetre. Seguint la meva pronúncia, podríem dir que està ben escrita. Però i si us dic que la S no és una S? Què podria ser? Una Z. Una Z. Era una Z. Anava amb Z. La segona S. Simpiesòmetre. Doncs cap dels dos. I això d'avui es resol per 100 euros de diferència. El concursant que ha escrit 12 paraules de 15, de les 15 del Gran Dictat, que guanya el Gran Dictat per 100 euros de diferència i que, per tant, tornarà al pròxim programa, és l'Alba! 400 euros per l'Alba! Que tornarà. Tornarem a veure del pròxim Gran Dictat aquí, a TV3. Adéu-siau, que vagi bé. Ai, Alba, no t'ho creus? No m'ho crec, no m'ho crec. Com que no? No, no m'ho esperava. No? Ai, Joan, ha estat a prop, Aquesta última...